Us convidem a albirar els imponents paisatges de la tinença de Benifassà, on els penya-segats més vertiginosos ofereixen l'hàbitat idoni per a la rapinyaire de major tamany que habita el territori valencià. De la mà del nostre col·laborador i biòleg, Pablo Vera, coneixerem el voltor comú, un au amb una tasca imprescindible en el manteniment de la salut ambiental. Per què tenen aquesta manera de voler tan característica, sense batre les ales, definint cercles? Sí, els voltors són aus planadores. Són aus que optimitzen molt les despeses energètiques i aprofiten les corrents d'aire per a desplaçar-se. I també les corrents d'aire calent, les corrents tèrmiques, per a pujar en altitud i és per això que es vegem ciclejant. És la seva manera de gastar molt poca energia en fer grans desplaçaments de desenes de quilòmetres buscant el seu aliment, que és la carronya d'ungulats, que és un aliment, un recurs, que és espacial i temporalment impredecible. Per tant, contribueixen a la salut mediambiental i també a la nostra salut. Cada any els voltors s'alimenten d'unes 10.000 tones de carronya que estan en el camp, complint una tasca sanitària molt important. Això suposa que ens estem estalviant desenes de milions d'euros en els gastos que comportarien desplaçar els cadàvers dels animals als dipòsits que són corresponents a aquesta tasca. I a més estan ajudant a estalviar una petjada de carboni molt important. I actualment, quantes parelles de voltors hi ha censades a territori valencià? Pues l'últim cens del 2017 està en 575 parelles a la Comunitat Valenciana. Principalment es troben a Castelló, on són vora 500 parelles les que n'hi ha, principalment a les comarques de l'Alt Millars, de l'Alcalatén i els Ports. Després, en València, n'hi ha unes 50 parelles concentrades als Serrans i en Alacant n'hi ha unes 25 parelles que estan establertes a partir d'un projecte de reintroducció de l'espècie en Alcoi. Totes aquestes zones que has esmentat reuneixen unes determinades característiques per a fer que siga l'hàbitat ideal per als voltors. Sí. Com són aquests espais? Aquests espais són molt semblants al que tenim ací. Són canons fluvials, més o menys oberts, en unes parets verticals també bastant grans, en els que s'instal·len els nius, són aus colonials. Però a més, en el seu voltant, en el seu entorn, en el que és el territori de campeig d'aquestes aus, han de tindre zones obertes on puguen buscar aquest aliment i sobretot s'instal·len prop de zones on hi ha una ramaderia establerta. I ara mateix els estem veient serens, tranquils, al seu hàbitat, però això no vol dir que no estiguen exempts de certes amenaces o perills. Sí, els voltors tenen principalment tres tipus de perills. La mortalitat per col·lisió en molins eòlics, les molèsties ocasionades en les parets de reproducció per usos públics, com pot ser l'escalada, o per presència humana molt prop d'aquests nius, i principalment troben un problema que és emergent ací a la península ibèrica, que és l'ús del diclofenac, que és un producte, és un antiinflamatori d'ús veterinari que se gasta en ramat. Els voltors, quan s'alimenten del ramat, poden adquirir malalties renals que es pot conduir a la mort.